Hola, molt bona vesprada. Dijous 2 d'abril. Estem així puntuals a la cita del Test de Magazine a Telesafor. Ja saben, al final de tot, escoltarem un nou conte de la mà de Lola Camarena, bibliotecària de la xarxa de biblioteques de Gandia. També els proposarem traslladar-nos, viatjar fins a Eslovènia. En l'àmbit esportiu, per escoltar testimoni d'un jove gandia i la seva família que està allí per motius esportius. També parlarem de la particularitat amb la qual han de viure este confinament a casa els malalts d'Alzheimer. Ho farem de la mà de l'Associació de Famílies de Malalts d'Alzheimer de la Safor. Més continguts. També escoltarem l'entrevista que el nostre company Enrique Bodia ha realitzat al vicealcalde de Gandia, Josep Alandete, per a parlar de la situació econòmica en l'àmbit municipal. Això són alguns dels continguts d'aquest Test de Magazine. I comencem, i volem fer-ho amb un vídeo d'agraïment que s'ha llançat des de Creu Roja, i és que els voluntaris de Creu Roja, des d'Oliva, Tavernes i Gandia, volen agrair l'important treball que realitza el personal sanitari. Ahí està. Seguim nosaltres. Ara és el moment de veure i escoltar la interessant entrevista que ha realitzat el nostre company Enrique Bodí a Josep Alandete, vicealcalde de Gandia. I és que planteja la necessitat de modificar el pressupost municipal. Escoltem l'entrevista. Seguim parlant amb protagonistes en aquesta crisi sanitària de la Covid-19 i és precís, com no, a nivell local, parlar en un dels màxims responsables. Estem parlant en Josep Alandete, ell és, com bé saben els nostres televidents, el vicealcalde de Gandia, el que ja saludem. Bona vesprada, Josep. Bona vesprada, Enrique. Josep, i una abraçada a tots els que ens estan veient, perquè els protagonistes són cada un de nosaltres. Josep, estem parlant d'un confinament obligat. Evidentment, la pregunta obligada, en primera persona, com està vivint aquesta situació, Josep? Bé, la veritat és que, t'ho comentava des, no? Sense parar, perquè les activitats de coordinació amb l'Ajuntament no paren, sempre hi ha algun contacte que fer, se segueix treballant en el Departament d'Urbanisme, per exemple, cal anar aclarint coses i, sobretot, ajudant en la mesura del possible a les persones que així ho demanen. Josep, estem parlant, recentment l'Ajuntament de Gandia va aprovar aquest nou pressupost, ara pareix que les coses han canviat completament. Estem parlant de mesures socials i econòmiques que van a ser imprescindibles, implementar en aquests nous comptes. Aquesta situació, com va variar aquest nou pressupost? Ens hem de sentar, però evidentment el que tenim clar és que les prioritats d'aquest govern són les persones i les necessitats de les persones estaran com a l'eix al voltant del qual caldrà implementar tots aquests canvis de pressupost. Estem en una situació inèdita i, per tant, calen solucions inèdites. I en aquest sentit no ha d'haver el mínim dubte que les prioritats seran atendre aquestes necessitats de les persones i també tot l'entramat productiu i comercial de la nostra ciutat amb ajudes que permeten el més pront possible tornar a aquesta normalitat que costarà de tornar i que és una oportunitat també per a deixar clar quines són les prioritats imprescindibles. Ho estem veient en aquesta crisi, no? Com els recursos sanitaris a nivell general són imprescindibles per a poder respondre, per a poder atendre la vida de les persones i també, en la mesura de les nostres competències, evidentment, tractar que ningú no patisca. Lamentablement, Josep, la situació de les arques municipals
no és la millor, ni moltíssim menys. Estem ara està en una situació que ja es parla de les pròximes legislatures, intentar abordar-la a poc, intentar solventar aquest deute que s'arrossega. En qualsevol cas, aquesta nova situació inèdita, com estava comentant Josep, aquest nivell d'endeutament, país que va incrementar-se inclús, va tindre suficient, diguem, pulmó l'Ajuntament de Gandia per a poder abastir totes aquestes qüestions? Per una banda, hem d'esperar què passa, no?, en la situació general. No sabem com respondrà Europa, no sabem com respondrà el govern central respecte al pla d'ajuts, no sabem la Generalitat. Per tant, això, per una banda, hem d'esperar. Però, per altra banda, dels recursos que hi hagi, evidentment, i a pesar de les dificultats financeres, hem de dedicar-nos a allò que és prioritari. I allò que és prioritari són les necessitats de les persones, el restabliment d'eixe teixit productiu i comercial i les inversions públiques que pense que són importants per a generar ocupació, que en aquests moments serà també imprescindible. El que pareix prou evident és que les inversions que estaven previstes, aquelles qüestions com ara puguen ser inversions en instal·lacions esportives, actualitzar-les d'alguna manera, sembla que de moment tindran que esperar per apuntar una de les possibles inversions o inclús altres qüestions, altres projectes, s'hauran de relegar perquè, com estava comentant Josep, la prioritat són unes altres. Efectivament. Ho hem de pensar com a govern, ho hem de pensar com a ciutat, ho hem de pensar que ha canviat tot radicalment. Uns pressupostos que precisament este divendres acabarà el seu període d'informació pública i que, per tant, ja estan plenament vigents i que no serviran en gran part dels casos per aquestes noves necessitats que ha creat esta pandèmia i esta crisi sanitària i econòmica que vindrà ja aparellada. Estem parlant, Josep, podien dir-ne que front a una legislatura inclús perduda per culpa del coronavirus? Els governs estem per afrontar el que hi ha. No és perduda, perquè ara és l'oportunitat de bolcar-nos tots. Si esta crisi sanitària ha demostrat que tots hem de tindre responsabilitat personal perquè tenim responsabilitat social com a sers socials que som, des del lloc en què estem, uns en casa, sense eixir, per evitar el risc de contagi i el col·lapse sanitari. Ho deien des del primer dia i de les primeres declaracions que van fer. Els altres en el lloc que hagin d'estar. Vosaltres, com a mitjans de comunicació, donant la veu en aquests moments crítics, i per això també vos ho agraeix com ho agraïm a tots els professionals que estan i el voluntariat que està donant tot el millor d'ells per a reduir el patiment. Els governants hem de fer, i en una legislatura complicada i en uns anys complicats, el que hem de fer, que és dedicar-nos a establir quines són les prioritats per a que ningú no patisca i per a restablir ixe nou equilibri econòmic, donant importància a allò que de debò té importància. És un moment, seran moments durs, però són uns moments en què s'ha creat un teixit de complicitats especial en la població i, per tant, les decisions han de ser conjuntes. Vicealcalde, el govern ja ha anunciat una sèrie de mesures, un primer paquet de mesures d'urgència afrontar aquesta crisi sanitària. Va ser necessari articular noves mesures també d'urgència davant d'aquesta crisi? Anem funcionant tal com venen els esdeveniments i planificant també, planificant i canalitzant. La primera qüestió important és la salut. I per això, des del primer moment, evitar el contagi amb aquesta responsabilitat personal i social era imprescindible, i donar els recursos als nostres sanitaris. Vull dir, encara que en teoria s'ha centralitzat tota la qüestió, a l'hora de la veritat ha funcionat molt l'estar al costat del problema. I per tant, les administracions locals han funcionat molt bé en aquest sentit de aportar aquests recursos que en l'hospital feien falta com aigua de maig. I canalitzant totes les donacions que s'han fet per part de la societat civil, que són molt importants. I també estan implementant
totes les necessitats d'espai per si fera falta ampliar els espais per als malalts per la pandèmia en la nostra ciutat. En aquest sentit, estem ahí i bé, i és important per a la nostra ciutat que tots siguem responsables i que el dia a dia ens vagi marcant i, evidentment, què es podrà fer econòmicament? N'hi haurà més mesures, òbviament, perquè no volem que ningú no patisca. I en aquest sentit, l'Ajuntament de Gandia, a partir dels diners que puga gestionar, el remanent, per exemple, ahir en una reunió de govern que vam fer, ja es va parlar de dedicar part d'aquest remanent a intentar satisfer, estar en aquestes necessitats bàsiques que té la ciutadania. Però ja hem de xafar els peus en terra i també hem de saber què passarà. Quants ingressos? Això és un pressupost ja, podríem dir, que fictici, en el sentit que no sabem els ingressos que tindrem. La pèrdua de l'activitat econòmica, amb tota la reducció de taxes, amb tota la reducció de pagaments, fa que tinguem menys ingressos. Però, a pesar de tot, l'imprescindible és actuar. Ja es pagarà d'alguna manera quan siga. I estrenyent-nos el cinturó tots els que faça falta i establint les prioritats, sobretot. N'hi ha marge perquè es poden deixar fora qüestions que ara no són prioritàries. I, per tant, dins d'aquest marge, l'Ajuntament de Gandia actuarà. I actuarà en benefici de les persones, en benefici d'eixa minva, eixa disminució del patiment i que ningú patisca en la nostra ciutat i que pronte puguem veure la llum després d'esta foscor que estem patint. Josep, considera que en este govern de crisi que s'ha articulat, en aquesta estructura de govern de crisi que s'ha articulat, Compromís més Gandia Unida està quedant en un segon plànol, mentre que el Partit Socialista està aportant d'alguna manera el pes d'aquesta crisi? Estem tots coordinats. Una cosa, no és hora de protagonismes de ningú, és hora d'estar ahí. O sigui que no ho veu així, no, Josep? Jo ho veig així. No ho veu així, com estàvem comentant? No, és que no hem de veure-ho així. Vull dir, qui vulgui veure partidísticament una situació de crisi, que la veja. Nosaltres estem fent la nostra feina des del nostre àmbit coordinat amb tota la resta de govern i, per tant, vull dir, caure en eixes menudències o si algú vol posar-se medalles ridícules en una situació en què les persones estan patint d'aixa manera, pense que és absurd. Des de com a representants elegits pel poble, estem ahí per a treballar i per a fer que la gent no patisca i per a fer que el nostre esforç vagi encaminat al benestar social. Mm-hmm. Aleshores, una de les propostes del Partit Popular que comentava, pues, això, la possibilitat inclús d'entrar en aquest gabinet de crisi, inclús la possibilitat de que entraren exalcaldes per la seva experiència, portar-la a aquest govern de crisi, la veuria en principi, Josep, com a favorable? Jo és que gabinet de crisi com a gabinet de crisi tampoc existeix oficialment. El que ja són regidors encarregats d'unes àrees que canalitzen tot aquest treball i ja està. No sé, aquesta proposta em pareix que el govern està funcionant bé i que no té... Jo no veig que siga necessària. Vull dir, evidentment, la col·laboració de l'oposició, el comentar i de totes les persones que puguen aportar alguna cosa, sempre està benvinguda i, de fet, s'estan rebent. Vull dir, la relació i l'escolta activa que té el govern és evident. Per exemple, un empresari. Oferta d'un empresari. Jo tinc un espai que es podria aprofitar per a ampliar les places de malalts en un lloc adient. Pues això es canalitza, pues va arribar per urbanisme, es comenta amb el Departament de Salut i així tot.
Vull dir, no hi és que no hi ha una jerarquia. Vull dir, el que hi ha és un treball constant per part dels treballadors de l'Ajuntament i també de la societat civil, que evidentment està donant mostres d'una solidaritat i d'una entrega exemplar. Josep Landete, vicealcalde de Gandia, gràcies i a continuar treballant per la nostra ciutat. Gràcies a vosaltres pel servei que esteu donant i una abraçada ben forta a tot el veïnat de Gandia i de la Safor en aquests moments tan difícils. I la llum vencerà la foscor, no tinguem cap dubte. Seguim. Tercer contingut en el programa d'avui. Anem a parlar, a centrar la nostra atenció en els malalts d'Alzheimer. Ja sabem que així a la nostra comarca, a la Safor, tenim a l'Associació de Famílies de Malalts d'Alzheimer, AFA Safor, que la veritat és que com totes les entitats col·lectius s'han vist afectats i com és la vessant social, és important veure quina és la situació actual, perquè estem parlant d'un tipus d'usuaris com són els malalts d'Alzheimer que necessiten atenció i també es vindrà bé algun consell als familiars de malalts d'Alzheimer. I anem directament a buscar tota aquesta informació a l'Associació de Famílies de Malalts d'Alzheimer, AFA Safor, a través de la seva directora neuropsicòloga Maite Genís. Maite, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Un plaer parlar amb tu per a plantejar aquesta entrevista de qüestió pràctica, perquè anem a donar consells, perquè tu com a directora de AFA Safor, neuropsicòloga, saps molt bé el que s'ha de tenir en compte aquests dies per part de les famílies de malalts d'Alzheimer. Però primer, Maite, aquesta situació, aquest estat d'alarma, vos ha afectat de ple. Suposo que l'activitat que realitzeu en el centre, la seu que teniu recent en el barri de Santa Ana, s'haurà paralitzat, no? Sí, s'ha paralitzat i justetet, els nostres usuaris són usuaris d'alt risc, perquè són gent gran, la gran majoria tenen 80 anys, la mitja és de 80 anys, i ja sabem que tot el problema del Covid és sobretot el perill més gran és la gent gran, perquè tenen altres patologies a més de l'Alzheimer, perquè són gent major, i això sí que és de veres que els nostres malalts, pues, l'última setmana la veritat és que estigueren passant-ho pues, malament. Veure que era un perill i que per moltes coses que pogueren fer de prevenció, pues, que era molt complicat i molt difícil. Perquè anem a recordar, Maite, que en ese espai, en el barri de Santa Ana, que esteu encantats i encantades en ese espai. Sí, la veritat que sí. És que ens ha vingut en el pitjor moment, perquè ara que era quan estàvem en un lloc ideal i ara que ja anàvem a fer tots els tràmits per a acreditar-nos com a centre de dia, pues mos ha pillat en aquest mateix moment quan les famílies ara en aquest moment estan venint uns usuaris pel matí i altres per la vesprada i anàvem allà a intentar que tots els usuaris vingueren durant tot el dia. Clar. I en aquests moments mos ha pillat. O sigui, que quan més ho necessiten les famílies i justet les nostres famílies necessiten que estiguen ocupats els malalts i que estiguen actius, i en aquest moment és quan hem dit no, ara tots a casa. Però clar, no ja, és, ja teníeu, no és tots a casa. Que ja teníeu una dinàmica, no? Presa clar, de treball. Sí, sí, sí. Perquè anem a recordar què és el servei, perquè allí era per a fer tallers. Anem a recordar sí. Que és com s'omplia aquest espai, en quina activitat? Sí, nosaltres en l'associació cobrim els usuaris, els malalts d'Alzheimer en totes les fases de la malaltia. I per tant, des de la seu, des d'allí, cobrim tant a gent que està en primera fase i que fem estimulació en el domicili, en el seu familiar, però hi venien pues, una vegada al mes a fer seguiment a nosaltres, li donàvem material, ells sabien que per a què treballar en casa, i aquests malalts pues, també han tingut que quedar-se en casa. Després estan els malalts, us venien pel matí, gent que estava més en primeres fases, i després per la vesprada, i estem tallers on estem tot el matí en nosaltres i se n'anaven a casa a dinar. I després teníem uns usuaris que venien en aquest moment per la vesprada i que eren malalts que estaven un poc en fases més avançades i estaven tota la vesprada en nosaltres
i la família pues, descansava i els malalts estaven actius i estimulats, tant física com cognitivament. I després també teníem usuaris que ja estaven en fases més avançades i que ja no podien vindre al centre, i tenim dos fisioterapeutes que anaven als domicilis a treballar amb ells, sobretot més a nivell físic. Per tant, imagina tot aquest ventall de possibilitats, pues, de moment ha quedat tot paralitzat. Què significa? Pues que la família té que ocupar-se ella sola de tot el problema. Clar, i aquesta doble vessant, aquesta estimulació física i aquesta estimulació cognitiva ara recau en els familiars que estan compartint domicili. Com se'ls pot, Maite, com a professional, com a neuropsicòloga, directora d'AFA Safor, quins consells es pot donar? Què fer el dia a dia? Nosaltres el que, de moment, el que ja hem fet és que estan tots en casa i tenim contactes amb les famílies per e-mail i per WhatsApp, i anem enviant-los material per a que puguen ells estimular-los tot el que puguen a casa. I a més, pues, nosaltres som dos psicòlogues i una treballadora social que ens han partit i estem, en alguna mesura, pues, tenint contacte amb les famílies per a fer un seguiment de si tenen algun problema, si tenen alguna cosa. I de tota manera, el telèfon d'AFA està actiu per a qualsevol dubte o problema que puguem tindre les famílies. Sí. I anem enviant, i s'han enviat ja exercicis per a fer en casa, i bueno, el que és important, sobretot ja pensant en que estan els malalts a casa, pues, lo important és que tinguin una rutina, que encara que estiguin ara en casa, pues, que intenten, pues, una rutina tant d'horaris, que s'alcen, que com sempre tant d'higiene, que encara que estiguin en casa, però que no estiguin tot el dia en pijama, que els malalts s'alcen i s'arreglen, es dutxen, es visten, i que tinguin un horari, pues, per a fer una activitat física, que és important, en la mesura que puguen, que cada cosa consiga. Tampoc està ajudant-nos el temps, perquè és que està fent mal temps. I algunes famílies, pues, a lo millor tenen algun espai en la casa on podrien els usuaris, els familiars, pues, passejar, o en algun jardinet o algo, pues, no, està, la veritat que està tot complicat. I també, pues, fer també un poc d'estimulació cognitiva, enviant fitxes per a que puguem fer, i també, pues, intentar, a més, pues, activitats ja un poc més de qualitat, pues, que vegin fotografies, que utilitzin la música, que estiguin alegres amb els malalts, que d'alguna manera, jo què sé, sempre cada família, pues, sap quins temes són els que més s'interessen, pues, que en alguna mesura tant per a el malalt que estiga actiu i que no estiga tot el dia en el sofà, sinó que estiga, perquè no perga la rutina que tenien abans, perquè esperem que tot passi pronte i que en 4 dies puguem tornar altra vegada tot el món a tindre la vida que teníem abans. Sí, esperem, Maite. Estem parlant, afortunadament, bueno, la gent que tan sols buscant-vos en les xarxes socials, poses en els buscadors d'internet AFA Safor, i ahí apareix la forma de contacte amb vosaltres. Sí. Estem parlant de tota aquesta dinàmica de treball de cara als malalts d'Alzheimer, però Maite, estem parlant d'una sobrecàrrega per als familiars. Clar. També els teniu en compte, i molt en compte, sobretot ara. Sí, la veritat és que a la família també tenim que estar, pensar que ells ara damunt de que no venen, damunt tenen una sobrecàrrega. El problema un poc el tenim tots, perquè per a tots estar confinats en casa és una situació estressant. Sí. I també en les circumstàncies en les que estem, pues, jo també recomano a les famílies, pues, que en fi, que el tindre l'aport que tenim tots, tal, pues, tot això ens fa també l'estrès que produeix això, també ens ajuda a estar alerta per a tindre la previsió que fa falta per a no contagiar-se, i per a que això és important. Sí. I a més, pues, també a la família, pues, que tinga una rutina, que intente, pues, a tota la família que puga, pues, que tinga l'ajuda possible per a organitzar-se també la vida,
i que d'alguna forma pues, tindrà hores per a comprar, hores per a estar en el seu familiar, hores per a... També intentem, volem que el familiar faci un poquet d'exercici físic, pues, pues està bé pues, que la família pues, també ho faci en ell, pues, 15 minutets al dia, per lo menos, que està, això està bé, que així conforme estem nosaltres que fem taules de gimnàstica, pues, que la facin en el seu familiar, perquè ells moltes vegades no tenen ganes, però si tu fas amb ells, ells s'animen i es va avançar a la família i als usuaris. Mm. I així, pues, tots a una. Ah. I jo també recomano a la família que no... que està bé estar informat, però no estar tot el dia a veure en el tema. I que la informació siga de llocs oficials, perquè n'hi ha moltes vegades que n'hi ha moltes informacions per ahir que no són les adequades. I això, i també pues, tindre pensaments positius, que anem a eixir del tema i que això ho podrem solucionar. I que la família també, malgrat tot el que té, pues, que sempre tinga una estona del dia per a ell mateixa, per a cuidar-se i desconnectar i que... I també un poc jo recomano a les famílies pues, que un poquet el bon humor, el que ara, pues, jo que sé, el tema de les redes socials pues, estan ahí, ara mira, estan gastant-se més que mai conforme estem fent nosaltres ara, que des de casa podem estar vemos, pues intentar sí. connectar en amics, en familiars, hasta els mateixos, i jo sé que hi ha moltes famílies que com es tenen els nets, els malalts nostres, pues, tenen els nets a casa i no es veuen, pues, que gasten els vídeos per a poder veure els nets i que d'alguna forma estiguen en contacte en tota la família, que això sempre s'ajuda i sempre sí. alegra. Sí. Maite, s'has donat molts consells. La veritat és que esperem que hagin pres bona nota les persones que tenen algun malalt d'Alzheimer a casa. I veiem en esta xerradeta que són moltes, però moltes, les activitats, les línies de treball que teniu. I per això cada vegada estem més convençuts i més agraïts de poder fer des d'aquesta casa, Grupo Radio Gandia, a través de Telesafor, cada any, des de fa molts anys, ese directe, ese telemarató sí, a favor sí, de l'Alzheimer per a recaptar diners que es destinen a tot això, el que esteu fent, Maite. Moltíssimes pues, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Enhorabona per la tasca que continueu fent des de casa en esta ocasió i per compartir-ho amb nosaltres. Maite Genís, directora de AFASAFOR, neuropsicòloga, moltíssimes gràcies, una forta abraçada i a cuidar-se. Vale, moltes gràcies a vosaltres i ànim a tots. Ànim, adeu. I ara arriba el moment de traslladar-nos fins a Eslovènia, sí, però a través de videoconferència. I ho fem de la mà dels nostres companys Marc Oliva i Santi Roca. Això què suposa? Que ens ubica en l'àmbit esportiu. I és que anem a veure i a escoltar la entrevista que ha mantingut amb un jove, ell li diuen Pablo Pallarés, que juga en l'equip del Gorica de Eslovènia. I allí està vivint, treballant i jugant a futbol juntant a tota la seva família, la seva dona Jasmina i el seu fill de 3 mesos, que li diuen Lennon. Si és que han parlat amb tota la família, si és que disfrutem d'esta entrevista que es porten els nostres companys Santi Roca i Marc Oliva. I seguim amb este repàs que estem fent de persones que són d'ací, de Gandia o de la comarca de la Safori, que estan vivint arreu del món per a contar-nos com estan vivint aquesta experiència de la crisi sanitària del Covid-19 o del coronavirus als seus països de destí on estan vivint ara. Santi Roca, avui parlem amb un futbolista, no?, que està vivint ara mateix a Eslovènia. Sí, i que además bueno, pues ha vivido una odisea en los últimos meses, porque después de haber quedado cortado en el mercado español, es un... asiduo de la segunda división B, Pallarés, se ha quedado cortado porque iba a cambiar de equipo, el equipo del que procedía no le dio la baja correctamente, y ha tenido que buscarse las habichuelas fuera de España y justo en este momento. Pareixia, tot semblava que anava a jugar esta resta de temporada en l'Oriola,
però al final la circumstància que acabes de contar, Santi, ha fet que se n'hagi d'anar fins a Eslovènia, concretament a Nova Gorica, una ciutat que està a la frontera amb Itàlia i el mar Adriàtic. Pablo Pallarés, molt bona vesprada. Bueno, conta'ns, Pablo, com estàs? Com estàs vivint ara mateix aquesta quarantena? Hola, bona vesprada. Pues, la veritat, com tot el món, al final això és un problema mundial i les mesures pues, són per tots igual, encara que així, pues, la veritat que no n'hi ha molts contagis, però bueno, així ja vam viure una guerra fa quasi 30 anys i la veritat que això ho tenen molt conscient i la gent està permanent en casa. M'encanta veure, Pablo, bueno, que estàs ahí en la teva dona, en el teu fill, bueno, acaba de fer 3 mesets. Així m'imagino que es viu un poquet millor, no? Tenint a la família a prop, encara que estigueu lluny de Gandia, però tenint a la família a prop, m'imagino que es viu molt millor, no? Sí, al final el viatge este ho vam fer tots junts i no sé què haurà passat si haver estat jo soles i la família allí. I la veritat que així no se porta millor. Vemos al peque, Marc, con ganas de hablar. No sé si nos quiere decir sí. algo. O si la mamá nos quiere decir algo a través del pequeñajo de la casa. ¿Cómo lo lleváis? Bé, la veritat és que estem bé perquè tenim salut i avui en dia és el més primordial. Entonces no ens podem queixar perquè tenim salut. Sí que és de veres que tot això de la pandèmia mundial ens ha sorgit així, estarem lluny de casa. I vulguis que no, pues és un sentiment un poc així d'angoixa, d'estar lluny de la teva família, dels teus amics, familiars i de més, però estem els tres junts i ho portem bé, la veritat, bueno, perquè tenim salut, es que com deia. Sí, ha ido a coincidir esta crisis con un momento de comunicaciones que lo hace todo más llevadero y más fácil. Por cierto, Pablo, ¿apunta a futbolista o no? Bueno, aún es pronto. La verdad que el mundo del fútbol es un poco complicado. Que elija él. Nom de futbolista té, això segur. Lennon, a mi em sona. Sí. Lennon Pallarés. Sí. Ostres, sona futbolista, eh? Digues hola, Lennon. España, hola. Bueno, conteu-nos, com se'n va un art farà escassament, jo crec que són 2 mesos, no? O no arriba, 2 mesos, un mes, a mitjans de febrer, sí. Se'n va un art cap allà. Ah. I vos vau trobar un poc en el panorama este, perquè no va arribar ni a debutar, Pablo. No, vaig a plegar el dia que es començaven, després del paro de Nadal, d'hivern, es començaven el primer partit i vaig a plegar aquest mateix dia. I vaig entrenar aquesta setmana i la següent setmana pues, ja va parar tot. Contarnos un poquito, família, ¿cómo es el día a día en Eslovenia? Evidentemente, no sé si tenéis... ¿Cómo está el estado de las restricciones? Si podéis salir a la calle, si no podéis, si estáis en un apartamento, si estáis en el campo. ¿Contesto? Bueno, cuenta tú, Yasmina. Estem en una caseta, com si diguéssim, rural, en Sant Posat, en la muntanya. I la veritat és que en aquests moments s'agraeix molt perquè la ciutat, com que és més agobio, així, pues, la veritat, en el xiquet podem passejar per el bosc i no tens aquesta sensació d'estar tan confinat, no? I bé, Pablo va a comprar a soles perquè és com en Espanya, sols pot anar una persona amb mascarilla i guants i demés. I va i torna a casa, desinfectem tot abans d'entrar, suposo que un poc com ahir en Espanya, les mesures oportunes per a no contagiar-nos. I bé, res, com deia, la sort d'estar en aquest espai un poc més obert, que sí que ens permet passejar amb el xiquet que li dona el solet. La imatge, he de dir que cada vegada que mire, m'encanta veure-vos els tres ahí tan juntets. Bueno, m'imagino que esteu informats pel que digueu de tot el que està passant en Espanya. M'imagino que, bueno, si no a diari, molt a sovint, esteu parlant amb les vostres famílies. Què vos conten o què els conteu? Com esteu relacionant-vos amb la família de Gandia? Pues, la veritat que bueno, els meus pares viuen a Bassoles i es dic que tinguin més cuidado que el que necessiten que ho digui el meu germà major i que ell faci les labors com de capitán. I bueno, que tinguin molt cuidado, que tomen les precaucions necessàries i que,
i que isquen el menys possible. Sí, parlem dia a dia amb els nostres familiars perquè el veure'ns també a ells ens dona tranquil·litat, ens diguem que estem bé, que estem segurs, perquè és la veritat, no podem dir altra cosa, estem molt bé. I com dèiem abans, dia Santi, que avui en dia les tecnologies ens permeten poder veure'ns, no? I al final acurta aquesta distància, que en quilòmetres és moltíssima, però en una cridada ens veiem i passem, fins i tot passen 2 hores i diguem, ah, que ja és hora de sopar, i hem estat ahí xerrant amb els iaios de les dos pas o amb els tios, i la veritat que s'agraeixen aquests moments. No sé què faríem sense les noves tecnologies, ara sí que les apreciem. Bueno, estáis en una zona, además, bueno, equiparable al norte de Italia, aunque no separados por el mar. En esa zona está Jorge Gomar, también es futbolista, creo que es compañero del hermano de Pablo, de Alberto Pallarés, más o menos de la misma generación. Pero el número de contagios y de, digamos, alerta en la zona en la que estáis no es tan grave, ¿no? No, en toda Eslovenia hay como unos... Hay 800. Sí, primero eran 700 y algo en estos días. Creo que en todo el país de Eslovenia hay unos 800. No. Muertes muy poquitas, creo que 5... Sí, unos 7 o por ahí. Lo que pasa es que la mayor parte de los contagios se concentra en la parte de la capital hacia arriba. Ljubljana, Maribor y todo eso. Porque se ve que cuando hubo vacaciones, mucha gente se fue a Italia de vacaciones y volvió a la capital. Entonces, la mayor parte de los contagios estaba ahí. Resulta raro de que nosotros estemos a un kilómetro o a 500 metros de la frontera de Italia y no haya casi contagios. Pero es por esta razón, porque la gente de pueblos pequeños no se iba de vacaciones a la zona de Italia. Bueno, lo comentaves fa un moment off the record, Pablo, que ahí la gent és molt més estricta amb la situació, no? Si els diuen que no poden eixir, la gent no eix de casa i es queda confinada, no? No sé si fas una xicoteta comparació amb el que està passant a Espanya, aquestes diferències d'actitud de la gent o socials. Sí, hablando con la gente de aquí, decía que esta situación no le suponía, quedarse en casa no le suponía un esfuerzo porque ellos pasaron la guerra de Yugoslavia, pues hace 28 años pues lo pasaron bastante mal, y entonces lo que les diga la República, pues entonces harán lo que sea necesario para poder... parar esta situación. Veo que estáis muy en contacto con la gente, con los lugareños. Sí. ¿En qué idioma os arregláis? ¿Italiani? La verdad que aquí dominan los tres idiomas. Hablan el esloveno, el inglés y el italiano. Y bueno, entre italiano e inglés lo hacemos. Sí. Italiano, inglés, castellano. Pero bueno, al final aprenderemos un idioma nuevo también. Sí, nos comunicamos básicamente en inglés, pero es verdad que como ellos utilizan, como Pablo decía, el italiano, pues el italiano en muchas cosas es semejante al valenciano, o por lo menos a nosotros así nos lo parece. Y hay muchas palabras que tenemos en común. Bueno, no sé si esteu... No sé si, jo almenys estic fent-les i estic animant un poc també a que la gent utilitzi aquest sistema. No sé si esteu fent una llista de la primera persona, llevat de la família en la que viviu actualment, no? Però la primera persona que abraçareu quan puguem eixir de casa, el primer lloc on anirem a sopar, quan pugueu vindre al dia... Esteu pensant on serà o què serà el primer que fareu quan pugueu tornar ací a Espanya o vindre ací a Gandia? La verdad que pues si puede ser intentar vernos con nuestros familiares y bueno, lo primero que en verdad haría, que me sale del corazón, pues darles un abrazo, pero bueno, no sabemos qué medidas hay que tomar y la verdad que da, no porque el hecho de dar el abrazo, sino por el miedo de que les pueda pasar algo. Bueno, pues esperem que siga curt esta quarantena, Santi. Així també estem un poc en quarantena tots, no? Cadascun en un lloc diferent. Estem vivint-la també d'una forma molt especial, esta nova programació que estem fent al magazine. No sé si Pablo está dedicando el tiempo, porque hay mucho tiempo de ocio. No sé si estás dedicando el tiempo pues a esto que se está poniendo de moda, pues decir tu 11 inicial, tu 11 ideal...
jugadores favoritos de todos los tiempos. Te voy a hacer una pregunta cortita y al pie. No te voy a pedir un once, pero sí te voy a pedir tres futbolistas que han marcado tu etapa como profesional y tres entrenadores. ¿Tres futbolistas profesionales? Sí, a los que has jugado o a los que has visto jugar que han marcado tu etapa profesional y tres entrenadores también. Voy a empezar por los entrenadores. En mi etapa en el Valencia, yo quiero destacar pues, a Luis Milla, que fue mi entrenador del juvenil, en el cual aprendí mucho y fue una etapa muy bonita en mi vida futbolística, en mi etapa de formación. Y yo creo que fue una de las personas que me enseñó muchas cosas. Otro entrenador, también por lo que he conseguido con él y por el año que fue, destacaría pues, a José María Salmerón, que fue mi entrenador en la UCAM, en el cual quedamos campeones de grupo y ascendimos a segunda división. Y el otro, y el más importante, yo creo que fue el que se fijó en mí y el que me dio esa oportunidad de pertenecer a un club tan importante como es el Valencia Club de Fútbol, pues fue Luis Fuertes, que es el que me dio la oportunidad de estar ahí y poder formarme como persona y como futbolista. Venga, ya los jugadores. Jugadores. Es que la verdad que solo tengo... De los jugadores que... Es una pregunta marrón, ya lo sé. Es que solo, de verdad, solo tengo uno de los que me encantaría conocerlo y los que me fijé desde que era pequeño, aunque fuese del equipo rival de donde soy yo. O sea, yo soy del Madrid y él era del Barça. Entonces, solo lo veía por verlo jugar a él, que es Ronaldo Nazario. Demasiada información has dado, Pablo. Demasiada información has dado. Diciendo que eras del Madrid. No era necesario tampoco decirlo. Bueno, no pasa nada. Ahora ya ha pasado eso. No pasa nada. No pasa nada. Claro, es verdad. La gente tiene que saberlas. Así, eso no pasa nada. Yo defendía el escudo donde jugaba. O sea que eso no pasa. Al final, claro, eso es lo importante, Pablo. Si lo hubiera fichado el Barcelona, no hubiera dicho que no. Pero mi pregunta, además, iba hacia jugadores con los que has jugado. Con los que he jugado. A ver, de los que he jugado, cuando estaba en el Valencia, vuelvo a repetir, habitualmente pues podía, cuando era juvenil, subía con el primer equipo a entrenar, y los que me sorprendió de forma bestial fue Pablo Aimar y Ayala. Tiene buen gusto. Hombre, pero sí, ¿no? Para tenerlo en tu equipo, ¿no? Exactamente, porque hubo una anécdota que fue cuando un entrenamiento lo marcaba yo a balón parado. Y él medía 8 centímetros menos que yo. Él mide un 81, creo, o un 80. Sí, pero saltaba que no veas. Y saltó por encima mía, vamos, casi medio centímetro más. Entonces me sorprendió por sus características. Bueno, pues Pablo Pallarés, bueno, y Yasmina y Lennon, que s'han tingut que apartar, pobret, que Lennon ja estava un poc potroset. Bueno, moltíssimes gràcies per contar-nos com esteu vivint. Ens alegra veure aquesta imatge tan bonica dels tres, que estàvem veient fins a fa un momentet, i que vagi molt bé. Moltíssima sort en la que resta. Espero veure-vos pronte també per ací, per Gandia, i disfruteu tot el que pugueu d'estar en casa i de viure en aquesta zona tan xula que viviu i poder eixir, per lo menos, al campet que teniu prop de casa. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per este programa. Moltes gràcies. I ja ens queda poc més, però una cosa important, ja saben, volen escoltar una història de conte, i és que una vegada més els acomiadem escoltant a Lola Camarena, bibliotecària de la xarxa de biblioteques de Gandia, que cada dia ens aporta esa història. Així és que, sense menjar-se d'allà on estan, des de sa casa, és el moment de viatjar a través d'esta història que ens porta Lola Camarena en el seu conte. I quan acabe, no canvien de cadena, perquè així en Telesafor un dia més els oferim per a que disfruten d'alguns dels vídeos que ens arriben en aquesta secció Queda't a casa,
que Telesafor, és a dir, nosaltres, tot l'equip, te traem al carrer amb aquests vídeos conte i els vídeos per a disfrutar. Demà tornem, per cert, demà serà un programa especial dedicat a la Setmana Santa de Gandia. Volen conèixer i veure el cartell de la Setmana Santa de Gandia del 2020 i, sobretot, el passió, la portada i el contingut de la publicació oficial de la Setmana Santa de Gandia. Per aquesta part, no res més. Disfruten d'esta resta de continguts i demà més a Sient Telesafor. Hola, bon dia a tots i totes. Soc Lola i estic ací de nou per a contar-vos un conte que m'agrada molt. Però abans que res, animar-vos, per favor, a que envieu els vostres vídeos amb els vostres contes al WhatsApp de la biblioteca. Mireu, el conte que avui he triat és un conte que en principi sembla un poc estrany, perquè quan veniu a la biblioteca jo vos n'ensenyo un molt acolorit i al costat este que té aquests tons marrons i foscos i tots diguem, no, l'altre, el de colors. Però jo sabeu què? Sempre conteste perquè m'agrada molt. És un llibre que es diu Un bitxo estranyo de l'editorial Factoria Cabe Libros. I diu, mira que mira mirando, me encontré un día un bicho muy raro. Era parecido a un huevo, gordo por arriba y abajo, flaco. Tenía los pies encima y un rabo largo y delgado. A los lados, las dos manos, con los dedos estirados. En vez de ombligo, nariz y unos bigotes recortados. Los dos ojos más abajo, sin pestañas y sin cejas. Y para completar la historia, se sentaba en las orejas. Yo no sabría decir qué era aquel bicho tan raro, pero al darle la vuelta al cuento, lo vi claro. Era un... ¿qué era? ¿Qué era? Es súper fácil. ¡Un ratón! Pero... un rayo que cayó lo dejó desorejado. Del susto cerró los ojos que se quedaron cerrados. La nariz, ¡flup!, se la llevó el viento. Y el bigote de seis pelos, ¡flup, flup, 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 flup! También se llevó los brazos y las manos y los dedos. Tanto, tanto se asustó que perdió los pies y el rabo y se quedó como un huevo, mondo, lirondo y pelado. Y al darle la vuelta al cuento, mira que mira mirando, me encontré un día un bicho muy raro. Era parecido a un huevo, muy bien, gordo por arriba y abajo, flaco. Un cuento que nunca se termina de contar y que siempre podemos de nuevo empezar. Moltes, moltes gràcies.